Com esteu aquest cap de setmana? Continuarà marcat per les boires a l'interior, per la humitat molt elevada en general, però també per una massa de núvols que s'anirà acostant des del sud. El dissabte matí ja serà present en sectors del sud del País Valencià i de les Balears. Dissabte a la tarda s'anirà acostant també cap a moltes comarques de Catalunya. Núvols poc espessos, però sí que enterboliran el cel a la majoria d'indrets. I de cara a diumenge, a poc, aquests núvols s'aniran esqueixant, però poden persistir durant bona part de la jornada, sobretot en sectors del Pirineu o en algunes comarques també del sud. Tot plegat sense precipitacions. Només entre el dilluns i dimarts de la setmana que ve esperaríem alguns plogims bàsicament ubicats al Pirineu. Poca cosa, poques precipitacions en els 7 o 8 dies que tenim per davant. Sí que esperem, però un canvi de temperatura és important els dies vinents, sobretot al centre de la setmana que ve, pujada important dels termòmetres, migdies suaus, càlids, de cara a la setmana vinent. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.